Tant a Sobrella com a model general funciona. Hem de recordar que nosaltres el 2015 vam heredar una ciutat que havia governat el senyor Trias, que estava amb una contaminació fora de control, amb una especulació immobiliària fora de control, amb una massificació turística fora de control, i el primer que vam fer va ser posar ordre. L'esforç de les administracions ha de ser implementar, intensificar el transport públic, no criminalitzar el vehicle privat i ajudar a la conversió, això sí, del vehicle elèctric, perquè l'enemic és la combustió, no és el vehicle estrictament. Hem de deixar de convertir l'Eixample en una trinxera o en un laberint, que és el que està succeint en aquests moments. Calen inversions, cal Rodalies, cal Ferrocarrils de la Generalitat, cal més metro, efectivament. Aquí s'està fent un urbanisme basat en la mobilitat. I això jo crec que és un gran disbarat. No? Això és un gran disbarat. Fem un urbanisme a base del que jo dic un col·lapse programat. Perquè el que s'està fent, el que està fent aquest Ajuntament, és un col·lapse. Es parla de superilles. No és veritat. No s'estan fent superilles. No s'està fent els plantejaments del senyor Rueda. S'està fent una interpretació de les superilles equivocada. El tramvia, hi va haver una votació que la gent va dir que no volia el tramvia. La senyora Colau, això li importa un pepino, el que voti la gent, i decideix que tira endavant el tramvia. Érem 6 milions fa 30 anys, som 8 milions. A Catalunya no s'ha construït habitatge pels 8 milions. Aquesta és la realitat. Nosaltres el que ens vam trobar, que ens va deixar el senyor Trias, va ser una ciutat abandonada a la seva sort, que deia que sí a qualsevol inversió especulativa que venia. Hem de posar en peu un instrument per prevenir i d'aturar els desnonaments. El tenim en el nostre projecte. No pot ser que estiguem davant d'aquesta realitat odiosa. Hem d'aturar els desnonaments abans que es produeixin. Hem d'actuar preventivament i estem en condicions de fer-ho. I que el que hem de fer ara des de les administracions és donar la confiança al sector privat també i l'estabilitat jurídica, perquè la iniciativa privada també ha de construir habitatges. Tenir model vol dir triar i dir que no a l'Hermitage per poder dir que sí a l'ampliació del Liceu Mar. Dir que no als Jocs Olímpics d'hivern, que eren negacionisme climàtic, per dir que sí a altres esdeveniments, com pot ser la Bienal Manifesta o la Copa Amèrica. Un model que no s'ha inventat ara, senyora Colau, que no s'ha improvisat ara, que no va fer el senyor Trias, sinó és un model estratègic que va decidir la ciutat i que la ciutat ha continuat, en part gràcies perquè el PSC ha estat al govern municipal. I aquest és un model de creixement, no de decreixement. Fer més metres quadrats, senyora Colau, és créixer. Ampliar la fira és créixer. Després dir que no vols que creixi l'aeroport, doncs està molt bé, diguem-ne com a posició, però és incoherent amb el que la ciutat ha fet durant aquests mandats, que és créixer. I és evident que hem de disminuir la dependència del turisme. El turisme el necessitem. I com que el necessitem tant, l'hem de saber governar i regular. Cosa que fins ara no hem fet adequadament. Primer el vam deixar desbocar i després no hem sigut capaços només d'aturar alguns efectes, però ni molt menys de posar-lo en les millors condicions. Per crear benestar hi ha una cosa que és bàsica, i és crear activitat econòmica. Amb el decreixement econòmic no es crea benestar, es crea pobresa. I això ens ho hem de ficar al cap, i això són models diferents. El canvi sóc jo. El canvi sóc jo. Per què sóc jo el canvi? Per què sóc jo el canvi? Perquè els altres estan disposats a pactar amb la senyora Colau. Jo sóc l'únic que diu clarament jo no apoyaré a la senyora Colau perquè sigui alcaldessa. Nosaltres hem vingut per canviar el model de ciutat i fer una ciutat més saludable, que posi les persones al centre, fins i tot enfrontant-se a grans privilegis que hi havia abans instaurats a la ciutat. I ara és un tots contra mi. Durant tots aquests anys i cap al futur diem exactament el mateix. Volem fer el que hem fet. Jo vull guanyar, evidentment, i sóc optimista, crec que puc guanyar i ser l'alcaldessa un mandat més, però més enllà de guanyar, la meva formació política, efectivament, estic d'acord amb el senyor Trias, tenim models oposats, el senyor Trias vol desmuntar la major part de les coses que nosaltres hem fet, tenim models oposats i, per tant, jo el que vull és un govern progressista. Jo estic convençut que puc ser el nou alcalde de la ciutat. I ho faré, efectivament, dialogant sobre la base de tres condicions. Serà sobre el model de creixement econòmic, i és rellevant la posició sobre l'aeroport, de com garantim les polítiques socials, és a dir, no privatitzacions, no retallades, que és el que va passar el període anterior, i lleialtat
a l'Estat espanyol i a les institucions europees. Aspiro a ser de nou l'alcaldessa per liderar un govern progressista ampli i fort que mantingui la transformació i les polítiques valentes a la ciutat. Jo represento una opció que és la del Partit dels Socialistes de Catalunya, una tradició que és la dels millors alcaldes que ha tingut la ciutat de Barcelona i em presento amb la voluntat d'obrir una nova etapa per aprofitar el millor de la ciutat en favor de l'ordre des del punt de vista de la neteja, de la seguretat i de l'espai públic, de les oportunitats per viure, amb l'habitatge n'hem parlat, de treballar amb aquestes oportunitats econòmiques que hem explicat i de fer-ho recuperant l'orgull de tornar a ser Barcelona. A veure, jo vaig a totes. Ja ho hem vist, ells es preocupen per les cadires. Jo treballaré per Barcelona. Jo m'adreço a la ciutat, a tota la seva gent. Jo conec, la conec, i sé el que la ciutat vol i el que no vol. Barcelona, diguem-ho clar, està trista, està decebuda. Jo em presento per recuperar l'orgull barceloní. Barcelona necessita un canvi. És un clam que tenen la majoria de barcelonins. Nosaltres farem possible aquest canvi. Farem aquest canvi per aconseguir que la ciutat funcioni, que sigui neta, que sigui cívica, que sigui segura, ordenada i verda. I una Barcelona que se senti orgullosa de si mateixa